l'Organització Mundial de la Salut ha posat en alerta els hospitals de tot el món davant l'aparició d'un nou virus que els pot contagiar entre humans. La primera persona infectada pel Covid-19 a casa nostra. Tenemos que estar muy tranquilos. Tranquilidad y confianza. La gent pot estar totalment tranquil·la. No estem pensant en cap tipus de mesura. El alarmismo corre más rápido que el virus. Aplazar las fiestas de las Fallas y de la Magdalena. Decretar el estado de alarma en todo nuestro país. El coronavirus ya es emergencia sanitaria internacional. Lo sé. Les funeràries no donen a l'abast. ¡No, no! Es paralitza bona part de l'activitat econòmica. L'epidèmia es descontrola. La crua realitat de la Covid-19 fa saltar de nou les alarmes. Normalment, aquests contagis són d'origen social. Les festes comencen a passar factura. Torna a colpejar amb força. La propagació del virus no baixa. L'augment de pacients a les UCI comença a ser preocupant. L'escenari no pinta gens esperançador. Un augment exponencial. Hem passat del 15%... Qual és un nombre? Al 96%. L'UCI. Més els ingressos que hi ha a l'UCI. Caen com fitxes de dominó. L'atractiu de la neu està superant els efectes dissuasoris de la pandèmia. Tiene algun sentit. Festes amb desenes de joves, superant el límit legal de les reunions, sense mascareta, sense distància de seguretat i ballant i bevent durant tota la matinada. Massa salves estaran conmigo. Els carrers comercials plens de go a go. Todos son obstáculos. Pareix que hi ha gent que encara no entén que estem vivint una pandèmia. És com si lo que nos convierte en humanos se desvaneciera. L'UCI frega el 100% de la capacitat. Ha llegado la hora. Usar al 100% mi capacitat. L'UCI està al 100%. L'UCI estava al complet. L'ocupació de l'UCI està ja al 100%. L'UCI està ja al 100%. Però no passa nada. És mejor eso que morirse. Sí, claro. Gracias por la información.